En un món global és important tenir un estat per garantir la supervivència de la nostra cultura, especialment una cultura minoritària com és la catalana, però també per garantir el benestar dels nostres ciutadans, per tenir un espai en el que es teixeixin les xarxes de solidaritat i en el que la ciutadania i els seus responsables polítics doncs, estiguin el més a prop els uns dels altres.